que havia de llegir l'Esteve, un l'ha llegit i l'altre no ens hem entendre perquè jo vaig posar un que es diu Evolució i ha llegit un altre. Sí, sí, però bueno, sí. Aquest és un... bueno, el teniu extra, diguéssim. Bueno, primer us parlaré dels 7 primers poemes del llibre que apareixen aquí. Formen part d'aquest llibre, que són els Adolescentes Furtivos. Com va dir l'Esteban, aquest llibre va guanyar el Premi Internacional de Literatura Antonio Machado a Colliure, que és un premi que convoca la Fundació Antonio Machado, i allà. I el premi el que té era la publicació del llibre i bueno, un premi econòmic. El llibre es va publicar l'any 2010, és a dir, l'any següent, perquè el premi, la publicació, es feia, o sigui, es presentava el llibre l'any següent quan es fallava el segon premiat. Llavors, en aquest any, en aquest interval que vaig tenir, la veritat és que vaig refer bastant els poemes, ho vaig tocar bastant tot, com deia Borges, un publica per deixar de corregir, no? I bueno, en aquest temps també li vaig enviar el llibre al Pere Gimferrer, pensant que si li agradava i si volia, doncs que fes el pròleg del llibre. Bueno, per la meva sorpresa només li va agradar, sinó que a més va accedir i va fer un pròleg molt elogiós. El llibre és una edició bilingüe, com ha dit l'Esteve, perquè es va publicar a França, de fet es va publicar a Perpinyà, i està traduït al francès per la Renata Laura Portet, que és una poeta i lingüista, bueno, escriptora i lingüista de la Catalunya Nord. I ja està, tot aquest preàmbul serveix per explicar-vos com neix aquest llibre i ara us llegiré una sèrie de poemes. El llibre, temàticament, és veritat que és un llibre global i o aquesta és la idea, un llibre que fos orgànic, que totes les poemes formessin part d'un poema global, que era el llibre, però també té una sèrie de temes. No? Si, en realitat el llibre és un viatge de la nit al dia, és un viatge metafòric de l'oscuritat a la llum. És també una història d'amor i és també, com he dit, una interrogació sobre el jo poètic i sobre les meves referències literàries. No? El llibre hi ha 6 seccions, o 6 parts diferents, i cada una d'aquestes parts parla d'aquestes coses. No? Llegiré un poema de cadascuna d'elles. Bueno, és possible que, com deia el Víctor l'altre dia, molts d'aquests poemes ja els haureu sentit, però bueno, és el que passa quan recitem poc. No? Al final, sempre acabem fent uns grans èxits. Però bueno, si ho dic, hi ha algun poema nou i avui també us llegiré algun poema nou. Bé, la primera de les 6 seccions és més introductòria i el primer poema que us llegiré es titula Madrugada. Jo crec que aquest poema recull moltes de les claus que hi ha a la meva poesia, com és la nit, l'ús de la metàfora, com deia l'Esteban, com a base de construcció del poema, i també unes pinzellades de surrealisme. Doncs ja veiem, Madrugada. De madrugada, las calles se tornan feraces. El vaho vivifica las raíces que brotan de las calzadas. Y el violento carmín de los tacones de aguja se protege de la lluvia en los párpados ocres de centeno que duermen en las fachadas. En los portales, late un murmullo de acero y cuerpos deseantes. Los maestros de esgrima se baten en duelo. Y entre adoquines, flotan cadáveres enamorados que ensayan caligramas. Es oscura la noche entonces. Las chicas hispanas desenredan sus trenzas en las cabinas y notan versos de 9 cifras sin remite. Los canes enloquecen con su propio rastro y apátridas del cielo desciden a trocar sus penas en los billares. A esas horas, la luz es un animal herido que danza como las tribales formas se contemplan, en el latón abandonado de las esquinas y en los verticales rostros que aguardan tras la ventana su propia resurrección.